La Mancomunitat de la Taula del Senya acaba l'any fent canvi de president. Ha estat aquest dijous que Núria Ventura, presidenta sortint, ha donat la benvinguda al nou president, l'alcalde de Villabona, Juanjo Palomo. Durant l'acte, Ventura ha fet un balanç de la seva presidència, que ha qualificat de molt positiva, mentre que Palomo s'ha mostrat encantat de poder representar a tots els pobles que formen part de la Mancomunitat. L'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura, ara expresidenta de la Taula del Senya, ha acabat el seu any de mandat ben satisfeta de la feina feta. En el seu discurs de comiat, Ventura ha fet un reconeixement als seus antecessors i un balanç de tots els projectes que l'entitat ha dut a terme durant el 2010. Entre ells ha destacat el conveni de camins que ha permès arreglar 65 camins dels 23 pobles del territori, amb un pressupost de 4,5 milions d'euros. El conveni d'industrialització en el qual s'han donat 196.000 euros a fons perdut per a obres d'infraestructura a 3 ajuntaments i institucions i 1,5 milions d'euros de crèdit sense cap interès. Els tallers de treballs que s'han dut a terme i les noves línies que se seguiran de cara a ajudar els aturats, el projecte pilot Oli i Oliveres Mil·lenàries, que està obtenint excel·lents resultats, els camins naturals del territori del Senya amb un total de 300 quilòmetres i amb un import de prop de 3 milions d'euros i el conveni de desenvolupament rural que representa una inversió de 25 milions d'euros en 5 anys i on hi ha 150 joves inscrits i 20 ofertes d'empreses i 15 d'ajuntaments. El principal, jo diria que són dos. Un és precisament el conveni de desenvolupament rural que vam firmar en el Ministeri al mes d'abril i que el que fa és ampliar i deixar de ser ja un conveni estrictament per arreglar camins. No? Este conveni preveu totes unes línies d'actuacions de desenvolupament rural, com el seu nom diu, i el primer que han posat en marxa ja és el tema dels titulats universitaris, perquè necessitem començar a treballar-ho abans de que la gent pugui començar a ser contractada. No? Després aquí també hi ha altres línies, evidentment continuem havent una línia important d'arreglar camins, però també hi ha altres, com per exemple ajudes a les indústries catalanes que queden fora del fons de reindustrialització, per exemple ajudes a la creació d'agrobotigues, ajuda a projectes innovadors de pobles menuts, és a dir, que hi ha tot un seguit de línies que properament anirem presentant perquè s'estan elaborant també les bases ara. Però principalment jo diria que en quant a desenvolupament econòmic aquesta és la principal línia que portem a terme, a banda també del programa de reindustrialització que només se poden acollir municipis de València i d'Aragó perquè, com explicava abans, els municipis de Catalunya han deixat de ser objectiu prioritari de la Unió Europea. Hi ha temes de dinamització rural també a través de l'Associació Territori del Senya en un projecte tan important com el projecte pilot d'Oli i Oliveres Mil·lenàries i també, evidentment, tota una sèrie de temes de formació i ocupació, com és la posada en marxa d'aquestes oficines transversals a Ulldecona i Alcanar, que jo diria que són destacables i que se sumen també a la xarxa d'oficines que ja tenia la Mancomunitat de la Taula del Senya. Per la seva banda, el nou president de la Mancomunitat de la Taula del Senya, Juanjo Palomo, ha parlat sobre l'aprovació de pressupost del 2011 per un total de 5,3 milions d'euros, una quantitat que s'ha reduït un 21% respecte al pressupost de l'any anterior. Palomo va ser elegit president en l'última assemblea que es va fer a Rossell i s'ha mostrat molt satisfet de poder ocupar el càrrec tot i ser l'alcalde del segon poble més petit de la Mancomunitat, Villabona. Jo assumir-ho ser alcalde d'un poble menut, d'entrada ja és bastant diferent a ser alcalde d'un poble més gran, en les seues virtuts i inconvenients, i jo assumir-ho en part, com te dia, esta presidència en nom un poc de tots els companys alcaldes de pobles menuts. Per a mi, des de Vallibona és un projecte en el que sempre hem cregut, en el que estem des del primer moment, en el que volem estar i en el que tots penso que ens sentim còmodes, i que a nivell ja com a alcalde de Vallibona i a nivell personal que me pregunta és si per a tots els municipis la Mancomunitat ens està aportant coses positives, possiblement per als pobles menuts encara se visualitzen més aquests beneficis, aquestes inversions que es venen realitzant des de la Mancomunitat de la taula del Senya. A nivell personal és un repte, espero estar com a poc al mateix nivell que els alcaldes que m'han precedit i estic a disposició de tots els alcaldes del territori i de tots els veïns del territori. Per acabar, Ventura ha agraït la seva feina als companys i s'ha felicitat per la interrelació que han aconseguit entre administracions i sectors econòmics i socials del territori. M'agradaria també, primer que res, agrair la tasca que estan fent totes les persones que treballen en la Mancomunitat de la Taula del Senya
I també després posar en valor una altra cosa que jo crec que ha aconseguit la Mancomunitat i que és un dels punts que fa precisament que funcione, que és no només apropar els vincles de coordinació i de treball entre les diferents administracions del territori i administracions superiors, sinó també interrelacionar molt bé el que són les administracions en els sectors econòmics i socials del nostre territori.